A mi m'arriba l'any 2004 un guió que té un premi de l'ICA, del Ministeri, per un part d'una amiga, d'una productora, que diu, llegeix-te'l per veure, com que una amiga de Madrid, diuen que és una persona de Barcelona, catalana, etc. I que, ah, potser t'interessa produir-la amb nosaltres i tot això. I em començo a llegir la història i em trobo una història apassionant que jo desconeixia, que no havia sentit a parlar, jo, el Joan Pujol, amb moltes coses increïbles i que semblaven molt inversemblants, no? I que posava la primera pàgina basada en fets reals, no? Jo arribo un moment que penso, dic, bé, això de basat en fets reals, deu ser que és una persona, un senyor de Barcelona que va fer alguna cosa a la Segona Guerra Mundial. Però la meva sorpresa és quan començo a investigar i veig que no només tot el que explica el guió és cert, sinó que hi ha moltes coses encara més inversemblants i més increïbles que no sap jo que també són certes. No? Llavors és quan decideixo fer-ne una pel·lícula i quan penso, si faig una ficció, la gent es pensarà que el guionista s'ho ha inventat tot perquè arribi la gent com ha d'arribar a aquesta història a ser un documental. I així l'hem feta. El Joan Pujol era molt bo en el seu treball, era un gran espia i això vol dir que va passant la part més important de la seva vida sense deixar rastre. O sigui, ara si busques elements d'ell, trobes un parell de fotos de carnet d'aquests anys, res més, no ets conserva altra imatge d'ell i tots els missatges classificats que estan a l'MI5 i els informes i tot això. Però no tens material audiovisual, que és el que et serveix a l'hora de fer cine, no? Llavors, esclar, el que en un principi era la gran limitació d'aquesta pel·lícula, és com fas una pel·lícula, un documental sobre una persona sense tenir imatges d'aquesta persona, acaba convertint-se en la teva major llibertat, perquè, esclar, explicaràs la història d'un espia que es va inventar a si mateix com a espia, anant al cine a veure pel·lícules d'espies. Llavors, esclar, dic, ell no tenia cap informació real, era un espia freelance, era un espia autodidacta, que es fa a si mateix llegint novel·letes de quiosc i anant al cinema, no? Llavors, dic, quina millor manera d'explicar-ho que explicar la seva vida i explicar la seva història a través de les pel·lícules que el van ajudar a ell a fer la seva pròpia persona, no? La seva pròpia personalitat. D'aquesta manera, amb això, més amb fragments de pel·lícules de l'època, noticiaris, pel·lícules de propaganda, animacions, entrevistes, coses que hem creat nosaltres, doncs, arribes a tenir les diverses peces que, encaixades al final, doncs, formen el trencaclosques de qui és en Joan Pujol. I un cop descobert quina és la millor via d'explicar aquesta història, llavors en si mateix és una joguina al servei del que expliques. Llavors el que expliques és una història certa, és una història, per això diem que és documental, jo dic més que un documental, clar, el documental la gent ens pensava que és un reportatge, en aquest cas dic no, és una comèdia d'espies. És una comèdia d'espies, el que passa que tenia un guionista meravellós que va ser el Joan Pujol, que ho va escriure ell, no ho he escrit jo, la seva vida, la va interpretar ell, tampoc l'hem interpretat nosaltres i a partir d'aquí nosaltres l'expliquem. Però en aquest sentit és un thriller de misteri, una comèdia espies i a més un fet transcendent de la història del segle XX que canvia segurament la història, protagonitzat per un heroi anònim que teníem aquí al costat de casa. Que per mi una veu no fan un documental moltes vegades em posa nerviós, però és clar, és com si et diguessin el que has de pensar i cap a quina direcció has de seguir. Un documental jo crec que hauria de ser un gènere que donés més llibertat a l'espectador per tal de fer-se la seva pròpia història a través dels elements que li dona el director o que li dona la gent que està fent aquest documental. En aquest sentit, i més en una pel·lícula d'espies i de misteri, en el qual totes les coses canvien i res és el que sembla, com la vida real moltes vegades, i en aquest cas com un escaló més, un escaló per a sobre. Llavors, per mi, la millor manera d'explicar-ho era això, doncs, posant totes les peces juntes, la gent més especialitzada en el tema que em pogués parlar i nosaltres triar, creiem, les imatges més específiques i més idònies per poder explicar aquesta història, i un cop fet tot això, llavors, que fos el mateix espectador al final de la pel·lícula, doncs, que tingués la seva pròpia visió i la seva pròpia pel·lícula feta, no? I en aquest sentit, per això evitar la veu en off i per això deixar que la gent, doncs, al final de tot, quan es projecta l'última imatge, posin l'última peça al trencaclosques i es quedin amb quina persona amaga tots els personatges que va interpretar en Joan Pujol. La figura del Joan Pujol. La figura del Joan Pujol, sí, o sigui, realment és una cosa que no se coneix perquè tot el sistema d'intel·ligència britànic està en el major dels secrets i, de fet, degut a l'extraordinària importància del cas Pujol, es desclassifica l'any 2000 quan es tenia que desclassificar el 2027. I això després que en Joan Pujol surti a la llum pública i el ressuscitin Nigel West l'any 1984 quan tothom el donava per mort, i ell llavors intenti explicar la seva vida, la seva autobiografia, i els propis del Servei d'Intel·ligència Britànic és tan grau el secret que envolta totes aquestes operacions que no li permeten tenir accés als missatges que ell mateix havia escrit ni a cap tipus de document de l'època de la gent que treballava amb ell i que ell treballava amb els altres, no? Llavors, és per això potser que a partir d'ara, a partir de, sobretot de l'any 1984 i de l'any 1988, la historiografia anglosaxona el recull com el gran cas del
millor i major espia del segle XX i del gran agent doble i la peça clau dintre del sistema d'intel·ligència britànica, però degut al seu afany de no notorietat i el fet que fos tan exitós tot el que va fer que el guardessin al màxim dels secrets. Si algú hagués sortit malament, segurament s'hagués conegut més la seva figura, però no va ser el cas. Són 5 anys, hem estat 5 anys entre que vam començar i hem acabat, i és de recerca, d'investigació, de viatges, d'entrevistes, de trobar tot el material que vols trobar, de quan ho trobes tot, busca més diners per continuar fent coses que si no, que són més cares del que et pensaves, etc. No? Llavors, en aquest sentit, és un procés llarg, però que també tens un luxe, que és que et permet també estar molt segur del que estàs fent. A vegades, quan estàs fent ficció, jo estic molt més acostumat a la ficció que al documental, has de fer-ho i ho has de fer en aquest moment perquè cada minut que passa val molts diners. En un documental, en aquest sentit, tens el luxe de tenir una major i millor perspectiva en el sentit de que el temps no ets tan esclau d'ell i que et permet també poder arrodonir les coses més com tu vols que s'arrodoneixin i estar més segur del que fas. No? I en aquest sentit és per una banda també doncs, un problema i per altra banda és un gran luxe el poder treballar així. Sí, la veritat és que sí, per poder fer les pel·lícules realment que m'interessen i les històries que volen explicar. Jo fins llavors havia estat produint per d'altres, com productor independent de pel·lícules americanes o de pel·lícules angleses, i a partir d'aquell moment dius, bueno, doncs ara vull produir o dirigir o fer les pel·lícules que a mi cregui que cal que estiguin a la pantalla, no que les coses que m'encarreguin. I per això creem l'any 2004 Ikiru Films, comencem amb la pel·lícula del perfum, però ja comencem a desenvolupar també a Garbo, que hem acabat ara. Sí, o sigui, en aquests 5 anys hem fet el perfum, ara hem fet 2 pel·lícules, una que es diu Brooke sobre la llegenda del Timbaler i una altra que es diu Lope, vam fer una pel·lícula amb Peter Greenaway a Les maletes de Tulsa Looper, una altra pel·lícula que vam produir amb una gent d'Amèrica, es deia La lluna en un cova, i ara Garbo, sí. I n'hi ha moltes, el que passa que ara encara estem tancant Lope i tancant Brooke, que són les 2 pel·lícules que estrenarem a finals del 2010. Estem també amb la sort de viatjar molt amb Garbo, perquè Garbo està seleccionada ara, per exemple, ja tenim 23 festivals internacionals en aquest 2010, que ha estat escollida de diversos països, amb la qual anirem posant xinxetes en el mapa, en els llocs on vagi passant Garbo. Però hi ha altres projectes, lògicament sí, hi ha una pel·lícula bastant gran de cara al 2011 de Conquesta, una pel·lícula de conquistadores, per dir-ho d'alguna forma, però que està ara en fase de desenvolupament. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, un plaer.